En el monogràfic d'Educació Social i Salut, que és el monogràfic que ens planteja la revista d'Educació Social, ha permès abordar aquesta mirada de la salut des de la perspectiva més del professional social. És a dir, reconèixer que, així com en el passat, la salut podia tenir aquesta mirada més des d'una visió més mèdico-biologista, descobrir-la des dels entorns, allà on són les persones, l'entorn familiar, l'entorn social, l'entorn comunitari. La revista ho fa a partir de 4 articles. El primer d'ells fa aquesta mirada psicosocial global, presentant en quin concepte de salut seria el que permetria tenir aquesta visió més, podríem dir, sociològica de la salut, de forma que li dona aquesta preeminència als entorns i situa amb més categoria la dimensió de la professió social. De forma tal que fins i tot acaba presentant la possibilitat de treballar la salut en positiu des d'aquestes professions, que seria el treball per la promoció de la salut. El segon dels articles és una mirada des de l'ètica. Per què? Perquè la societat actual és una societat complexa. En aquesta societat complexa, en la qual cada vegada més les problemàtiques, els conflictes, no són de solucions simples, com treballar la salut, quan la salut, a més, està vinculada a aquests conflictes, a aquestes problemàtiques socials. Per tant, com abordar l'autonomia, com abordar la capacitat de decisió, totes aquestes qüestions que la bioètica analitza des de la seva capacitat d'anàlisi, és el que planteja aquesta mirada de l'ètica de la salut. En un tercer nivell, passem a un altre capítol. Aquests professionals socials, treballant des d'aquesta visió positiva de la salut, des de les seves competències socioemocionals, entenent la salut com un espai de gaudir de la vida, d'un espai on podem desenvolupar la resiliència, la capacitat d'enfrontar-nos amb recursos propis. Bé, llavors, aquesta mirada introspectiva des de la perspectiva del professional social és el que planteja aquesta anàlisi en base a les competències socioemocionals. I darrerament es planteja un quart article en el qual persones que han viscut l'atenció des de l'educació social a persones amb trastorn mental, aquesta mirada des de les professions socials a la salut mental, és un article molt interessant per adonar-nos, no?, una miqueta com fer-ho. I ells ho presenten de forma molt planera. Ens hem d'apropar-nos, hem d'acompanyar, hem de situar-nos i deixar que aquestes persones, des del trastorn mental, des de la malaltia mental, ens parlin, ens presentin el seu món, la seva realitat. Realment interessant.